En aquest vídeo tutorial veurem una altra manera d'esborrar el fons en una imatge, a part de com hem fet amb l'autobús, que era creant una capa nova, copiant, enganxant. Podem eliminar directament. Anem a veure. Si vaig a fitxer i obro la imatge de la qual vull eliminar el fons, que seria aquesta, i obro la imatge. Com sempre, selecciono amb el llaç, a poquet, i vaig fent. Anem seleccionant tot el canto. Ara avançaré fins que ja estigui seleccionat. Bé, ja he fet l'últim clic, ja tinc seleccionada tot el contorn. Clico dues vegades per acabar-ho de seleccionar. Llavors la idea és que el que jo vull fer és eliminar aquest fons. Llavors, directament puc invertir la selecció, perquè ara el que tinc seleccionat és la vaca. Fixeu-vos, si teniu la capa de selecció, el que està blanc és el seleccionat. Llavors inverteixo la selecció i ara puc fer suprimeix directament amb el teclat. Què passa? Que si no tinc activat el canal alfa, em queda amb el color que jo tingui aquí triat de color de fons. En aquest cas blanc. Llavors, què puc fer? Doncs venir aquí a la capa, afegir el canal alfa, i una vegada afegit aquest canal alfa, si jo suprimeixo, em queda transparent directament. Llavors jo ja tindria aquesta imatge sense fons. Si ara el que vull és, per exemple, aquesta vaca, ficar-la sobre un fons d'un camp per pasturar, què puc fer? Doncs com que la imatge que ha de ser al fons és l'altra, no puc obrir com a capa perquè si no se m'afegiria aquí i la mida del llenç seria la mida de la primera imatge que he obert, que en aquest cas és aquesta, la vaca. En comptes d'obrir com a capa, el que faré serà obre directament. I se m'obrirà una altra pestanya aquí, que és com si tingués dos gims oberts. Per tant, venim aquí a fitxer i obre, i ara obriré la imatge que tinc jo del fons. I faig obre. D'acord? Fixeu-vos que tinc dues pestanyes. En una pestanya només tinc la imatge del fons i a l'altra pestanya només tinc la imatge de la vaca. Com podem fer per traslladar capes d'una imatge a una altra o d'un projecte a un altre? Això és com dos projectes dels gims diferents. Doncs la manera més fàcil de fer-ho és agafar la capa en qüestió, que ara ja no té fons, i l'arrosseguem, ens l'emportem arrossegant amb el ratolí, fins aquí dalt per dir-li que és en aquest projecte on ho vull posar, i llavors hem de continuar arrossegant sense deixar anar fins al mig de la imatge, que llavors és quan ens surt una espècie de mesa aquí al mig, veieu? Al costat de la vaqueta. Perfecte, deixem anar i se'ns col·loqui aquí. Llavors ja només cal que escalem la nostra imatge, la col·loquem en el lloc on nosaltres vulguem. I una vegada col·locada, escalada i tot, ajustem la mida i ja estarà. I ja la tenim a punt. I hem traslladat una capa cap a un altre costat. Recordo, hem d'agafar la capa, arrossegar i deixar-la anar en el puesto. Veieu? L'hem tornat a ficar. Ara podria eliminar aquesta perquè l'he ficat dues vegades. Venim aquí, botó dret, o directament aquí baix i tanquem a la creueta, suprimeix aquesta capa. I això és tot.